Òmnium. Avui el temps de l'entrevista el dedicarem a Pere Luque. Què tal? Molt bon dia. Bon dia. Biòleg del Museu de les Terres de l'Ebre. Sí. Biòleg que, per tant, estàs sempre en contacte, podríem dir, no sé si amb els insectes, però sí amb els moixonets, amb els peixos, no? En el teu cas, quina és la teua feina de biòleg i en què et centres concretament? Al Museu Reis som tasques molt diverses, a part de biòleg, però parlem de la part de biòleg només. Després, si vols, al temps de l'entrevista m'agradaria conèixer, diguéssim, una mica més l'entorn de la teua professió. No et preocupis, no és necessari parlar de biòleg. Per cert, els grans dirien que la tasca de biòleg va de cara al dia. El biòleg és el que estudia els sers vius, vull dir, això ja és pràcticament l'univers, pràcticament, totalment, no? Feu una mica de cura de la natura, també. Una mica de tot. Jo la meva feina com a conservador de ciències naturals, en aquest cas al museu, intento, veiem per les col·leccions que tenim, que el Museu de les Terres de l'Ebre té tres vessants importants, és arqueològic, té una part etnològica i una part de ciències naturals. A part de ciències naturals tenim col·leccions, tenim una col·lecció, per exemple, de plantes molt important, un herbari bastant important, una col·lecció de peixos també bastant important i d'insectes, i realitzem aquesta part de conservació i de gestió del fons de ciències naturals i evidentment qualsevol part de contingut de la diversa i gran activitat que fem des del museu, tant exposicions com cursos, com tallers, com conferències que tenen que veure amb el medi natural, amb l'aspecte de la natura, i treballem per portar-les a terme, com serà el cas de l'activitat que parlarem avui, per exemple. No? Molt bé, acabes de dir respecte a la natura, entorn a la natura i entorn als animalets que ens rodegen, girarà la nostra entrevista d'avui amb Pere Luque. Òmnium. L'entrevista. Del 13 al 22 de novembre se celebra la 20a Setmana de la Ciència a Catalunya, una iniciativa coordinada per la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació, en la que es programen un ampli ventall d'activitats de divulgació científica arreu del nostre territori, com a jornades de portes obertes, exposicions, xerrades, jocs i tallers científics. En aquesta ocasió, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, el Museu de les Terres de l'Ebre i el Parc Natural del Delta de l'Ebre participen en dues activitats divulgatives adreçades a tot tipus de públic amb l'objectiu de donar a conèixer els peixos del tram baix del riu Ebre. Avui, com sabeu, al temps de l'entrevista tenim a Pere Luque. Què tal de nou? Bon dia, Pere. Bon dia. Ets biòleg del Museu de les Terres de l'Ebre. Sí. Des de quan portes vinculat al Museu de les Terres de l'Ebre? Ja fa més de 10 anys que hi treballo com a responsable de difusió, com a biòleg del museu, i realitzant, com parlàvem abans, diferents tasques vinculades tant en l'ús públic, que parlaríem de exposicions, la part de conferències, tota aquesta activitat de cara a la gent, i a la part d'ús públic, i també la part tècnica, més tècnica del museu, que el museu realitza informes, memòries i diferents feines a nivell tècnic, per la part de medi ambient i natura, per la part del museu és la que jo porto. No? Molt bé, Pere, una pregunta senzilla, però crec que necessària. Un biòleg en la nostra societat, quina és la seva funció, quina és la seva responsabilitat, què és el que fa concretament? A veure, avui en dia hi ha... El problema és que la gent pensa en un biòleg i pensa en una cosa, i un biòleg són moltíssimes coses. Per exemple, jo soc especialista en libèl·lules. És per això que hem realitzat aquesta pregunta. Abans m'ho preguntaves, soc especialista en libèl·lules, en rodadits, en insectes, bàsicament, dins de la zoologia. Això és un camp de la zoologia, només una part de la zoologia, però pensem que el que és un biòleg que es dedica a la zoologia, o en aquest cas jo som museòleg o conservador de natura, amb un biòleg molecular, amb una persona que fa biotecnologia, amb una persona que fa un bioquímic, amb un de ciències ambientals, el ventall és tan ampli que trobaríem biòlegs pràcticament en totes les capes de la nostra societat realitzant feines diverses. Pensem que sense els biòlegs gran part de la investigació científica no seria possible. Aplicacions del dia a dia, la biotecnologia que se basa en tindre que observar la natura i fer aplicacions nostres pròpies a partir de la natura nos ha portat grans avanços tecnològics i tenim també molt que veure els biòlegs. Per tant, el biòleg és un professional transversal actualment, penso jo,
i a vegades poc valorat, no? Perquè tendis a pensar que el biòleg és aquella persona que va pel camp mirant moixonets i tampoc no és així, de tot, Sí, més aviat és que potser en els darrers temps se us dona ja una importància en la nostra societat, però fa tan sols uns anys la paraula biòleg estava reservada, jo diria, en esferes molt superiors i en indrets també molt especials, no? Bueno, ha canviat una mica tot això, també el mateix que la professió Estem de disciplina. agafant una mica la societat més consciència, no? Sí, i al mateix temps també la mateixa professió s'ha especialitzat en moltes branques diferents, molt diferents, i continuo dient que, per exemple, un biòleg debata un investigador, un genètic que està en un laboratori tot el dia tancat, no té res que veure amb un biòleg que es dedica a estudiar les plantes i realitzar una feina de camp, no? Els xiquets i xiquetes de la meva generació, jo sóc més gran que tu, no? Algunes vegades solíem agafar aquelles capsetes de mistos i ficàvem els bitxets dins les capsetes de mistos. Quan eres menut, Pere, tu també eres dels aficionats a ficar bitxets dins les capsetes? Jo soc biòleg vocacional, jo soc fill de Félix Rodrigo de la Fuente i l'Hombre i la Tierra fa molts d'anys, quan jo era molt minut, i realment sí, jo feia autèntiques massacres. Alguns vam col·leccionar tota la seva obra, com és Fauna, no? Que era una enciclopèdia magnífica, no? Sí, pues jo me dedicava a anar pel camp i realment era minut i no sabia el que feia, però feia autèntiques massacres agafant insectes i ficant-los dins el pot. Per tant, Pere, el teu és vocacional? Sí, de fa molts d'anys, sí. Des de molt minut. Sí. Molt bé, Pere, concretament, si et sembla, m'agradaria saber una mica més entorn, diguéssim, a la teva persona. A part d'això, m'has dit abans que feies altres coses o que encaminaves una mica la teva professió. Ara, concretament, avui t'hem portat per parlar de la Setmana de la Ciència, però com és la resta de dies de l'any, quan no s'organitzen esdeveniments com la Setmana de la Ciència, quina és la teva feina, concretament al Museu de les Terres de l'Ebre? Bueno, al Museu de les Terres fem un ventall de feines molt importants, no només vinculades a les col·leccions, sinó moltes altres coses, feines tècniques, feines de suport a entitats, cedim espais, cedim infraestructura, fem, ja dic, un multitud de treballs tècnics encarregats per altres administracions, i també fem una gran feina de difusió. També som Sant de les Terres de l'Ebre, fem moltes coses i el dia a dia va orientant en funció de les feines. Hi ha feines més d'oficina, feines més de gabinet, feines més a vegades vinculades a exposicions que t'impliquen un temps, o vinculades a objectes que van a exposicions, o activitats públiques com ara la que parlem avui, que és una jornada de 2 dies i que ja és una cosa que fem tots els anys i tenim dins la nostra programació, que és la Setmana de la Ciència. Fa més de 10 anys que et dediques a aquesta feina. En aquesta dècada has vist un canvi notable pel que fa al teu treball, no? No, jo he vist que el Museu de les Terres de l'Ebre ha anat evolucionant, ha anat ampliant molt la seva activitat i, per exemple, últimament, en els últims anys, podem veure que és una entitat, sempre ha sigut una entitat molt activa dins el món cultural de les Terres de l'Ebre i els últims anys l'activitat que desenvolupa jo crec que ha anat en augment any rere any. Per cert, el museu està obert a visites i sempre teniu exposicions pràcticament tot l'any. Sí, el museu té... Algunes d'elles suposo que fixes, no? Sí, tenim 2 exposicions permanents ara mateix, que és l'arqueologia de les Terres de l'Ebre de la prehistòria mitjana, i després tenim l'Ebre Camí d'Aigua, i després tenim exposicions temporals que van variant al llarg de l'any, però sempre estem programant una gran varietat. Ara mateix tenim la del pont penjant, iconografies per una ciutat, en motiu del centenari de la primera pedra del pont penjant d'Amposta, i anant variant les exposicions temporals, sí, realment hi ha una activitat continuada. El pont penjat d'Amposta, una icona només per Amposta, sinó per al territori. Indiscutible, no? Abans parlàvem de la inauguració del pont més llarg del món, que és a la ciutat de San Francisco, no? Però el pont penjat d'Amposta, a part de ser, no probablement, jo diria, la icona més important d'Amposta, és també una de les més representatives de la regió de l'Ebre català. Jo crec que és no només a nivell d'Amposta, sinó a nivell del territori, de totes les Terres de l'Ebre, és una icona, i a més és un monument que va representar un canvi molt important, i no només per Amposta, perquè va ser una mica el símbol del canvi de poble a ciutat d'Amposta, no? En aquelles dècades en què de revolució... de pagesos, no? Sí, a passar a ser una ciutat i va fer un creixement molt important,
però no només per Amposta, sinó que el canvi que va representar tindre una carretera que travessava el riu Ebre i que després se lança al 340. I que unia els municipis d'Amposta i l'Aldea, aleshores municipi de Tortosa, no? I obrir el camí cap a Barcelona. Això va ser un canvi molt important a nivell econòmic per a tot el territori, no només per Amposta. Vull dir que realment és una icona que engloba tots els nivells. Fa 100 anys, no obstant, el pont d'Amposta s'hi veien carros passant, no? Bueno, fa 100 anys s'hi veien carros, però després ja estava fet i llavors l'aprofitava, però sí. Molt bé, Pere Luque, biòleg del Museu de les Terres de l'Ebre. Anem a parlar d'aquesta 20a setmana de la ciència a Catalunya i, si et sembla, comentem el programa d'activitats. Sí, bueno, aquest any és una activitat que desenvolupem des de ja fa molts anys, juntament amb el Parc Natural de l'Ebre. Hem fet multitud d'actes, sobretot conferències, d'una temàtica molt variada. T'hem portat perquè això és actualitat. T'haguéssim pogut portar a parlar d'altres coses, de fet ho estem fent, però clar, el que és la 20a setmana de la ciència és el que podríem dir que està d'actualitat i és en el que en aquests moments podríem parlar. No, és una activitat que sempre hem organitzat conjuntament amb altres entitats, perquè com dic sempre amb el Parc Natural de l'Ebre. Aquest any s'ha sumat l'Institut de Recerca Agroalimentari, l'IRTA, tot l'home el coneix per l'IRTA, i també està inclòs dins el programa de l'antena de coneixement de la URB a Amposta, amb l'Ajuntament d'Amposta. Realment és una activitat... De la Rovira i Virgília. Sí, amb una activitat que realment és una mica aglutint esforços de diferents programes i que consta de 2 parts, bàsicament. Una part seria aquest divendres... el divendres dia 13 es fa una conferència que es diu Un riu en perill, espècies invasores a l'Ebre. Un riu en perill. Sí, sona molt així, molt dramàtic, però estem parlant, depèn del que entenem pel riu, en el sentit de, evidentment el riu està aquí i continuarà estant aquí, no desapareix el riu per espècies invasores, però si per exemple estem pensant en les espècies típiques d'aquí, en les que tota la vida han estat al riu, realment sí que estan en perill perquè el canvi en les últimes dècades ha sigut radical en el sentit dels animals que hi viuen al riu, no? I explicarà aquest sentit què implica aquest canvi. Aquest canvi implica un canvi... Per exemple, Pere, fa 25 anys no sentíem parlar dels cirulos, per exemple, al riu, i en aquests moments són un dels grans habitants, no? El seu hàbitat, no? Sí, no, jo sempre dic el mateix. Si agaféssim, quan explico l'exposició de l'Ebre Camí d'Aigua al museu, dins alguna visita guiada que realitzem, quan expliquem la part del riu, dels peixos del riu, sempre dic el mateix. Si agaféssim un pescador del segle XIV o del segle XV i el portéssim avui en dia i l'anem una canya que és el riu, aquest home es pensaria que... aquest no és el meu riu. No, es pensaria que n'hem portat a mar o alguna cosa així, perquè s'ha de trobar peixos i això què és, no? O al Mississippi, per exemple. Però és que realment quasi el 80% dels peixos que hi ha al riu ja no són peixos autòctons, són peixos introduïts. Pere, i això és bo o realment això enriqueix el que és l'hàbitat del riu? Si entenem d'intentar conservar el medi original, no és bo, evidentment, i per suposat. Si parlem de biodiversitat, pot incrementar-la, però el problema és que quan introdueixes elements nous pot produir efectes molt diferents. I pensem no només en peixos, pensem també, per exemple, en altres espècies introduïdes com són cargols, mol·luscos o crustacis, pensem en el cargol poma famós, pensem en el cranc del riu americà, el musclo zebra, que ha produït un gran canvi en la dinàmica del riu al limpiar les aigües, per exemple. Poden produir... El problema d'introduir una espècie nova és que moltes vegades no saps l'efecte que pot arribar a produir en aquest ecosistema, en aquest medi que tu introdueixes. Ja que estem parlant d'aigua, mulla't una mica. Per exemple, el caragol poma, per què apareix a l'Ebre? No, el cargol poma... Suposo que tu en sabràs una mica més que nosaltres en aquest aspecte. Mulla't una mica. És més que conegut l'origen del cargol poma, el que sí que et diré és que ha trobat un lloc adequat tant al riu... Un hàbitat que li agrada, no? Tant al riu com als arrossars. Algú suposo que l'haurà portat, no? Bueno, no, això ja se sap, se suposa que és d'una empresa que existia, que el problema és que no només en el cargol poma, passa en moltíssims animals que venen del món de l'aquariofília, de món dels aquaris,
que després i a vegades se poden escapar perquè s'escapen simplement i apareixen al medi, a vegades la gent en bona fe los solta pensant-se que estaran ben a gust i no farem mala intenció, cap mala intenció. Tu parles en bona fe, nosaltres no volem parlar-hi tant, de vegades s'ha polititzat una mica tot aquest tema, no? I per tant no parlem en mala fe, però sí una mica. En el cas de Cargol Poma ja parlem que és un tema molt més complicat, però si parlem el que estàs parlant en general no és només Cargol Poma, és que parlem de moltes espècies, moltíssimes espècies, i moltes d'elles venen del món de l'aquariofília, i moltes vegades això que la gent, les tortugues, per exemple, que solten, que en tenim moltes tortugues com la tortuga florida i altres espècies diferents, és perquè la gent se compra una tortugueta, se'ls ho fa gran a casa, i quan ja se'l fan gran no saben què fer en ella. I fa uns anys tortugues n'hi havia al riu? A l'Ebre? A l'Ebre hi havia tortugues autòctones, no sé si no en queda gaires, però a la part dels ullals, per exemple, del delta, n'hi ha, encara n'hi ha, d'autòctones, però també a cada cop més a les nostres basses i bassetes hi ha tortugues de fora, perquè la gent les solta, però la gent les solta per què? Perquè se li fa gran i pensa, pobre animalet, a casa no viu bé, vaig a soltar-lo al medi, no? Molt bé, seguim amb el programa perquè la veritat és que el que parles ho trobo interessant i suposo que als nostres oïdors també els agrada sentir parlar una persona, en este cas a Pere Luque, que és biòleg, de parlar dels peixos. I per cert, abans de seguir amb el programa, no dic el número, però sí un número aproximat, quanta varietat d'espècies hi tenim al riu Ebre? Ara, si vols que et digui la veritat, no te sabria dir exactament el número, perquè sempre us he esperat per algun però que coneguem més. Però és un nombre considerable? No, en general les espècies de peixos no són tan abundants com els insectes i altres. Com els insectes o les aus. No te sabria dir un número aproximat, però potser estem parlant de desenes d'espècies, no parlarem de centenars, segurament. Seguim, si et sembla, Pere, amb el programa previst? Sí. El divendres fem aquesta conferència, el dia 13 a les 7:30 al museu. És una conferència oberta a tothom hi pot assistir-hi, perquè un dels objectius d'aquestes activitats és, com parlem de la Setmana de Ciència, és difondre la ciència, vull dir, per tant, no són activitats especialitzades, no són per a que vinguin només els científics, sinó tot el contrari, és per a que vingui tothom a conèixer una mica de la temàtica que parlem. I en aquest sentit, per exemple, el dissabte, dia 14, fem un taller que és per conèixer els peixos de l'Ebre i demostració de captura de pesca elèctrica. Què es pretén en aquest taller? Des de sempre els investigadors de l'IRTA o del Parc Natural, la gent que estudia els peixos d'aquí, dels llocs, utilitzen unes metodologies de captura diferents, que no són inofensives pels peixos, perquè el que t'interessa és agafar els peixos, poder mesurar-los, poder manipular-los, poder agafar dades i després tornar-los a viure al riu perquè continuen vivint des del seu medi. És a dir, que allò de l'ham i la canya no? No, utilitzen moltes vegades, per exemple, la pesca elèctrica. Que són descàrregues? Si és una descàrrega, s'aplica dins l'aigua i això el que fa és que els peixos els estabornissos, s'atonta una miqueta. Els deixen durant uns minuts al limbo, no? Sí, llavors els pots capturar, els pots analitzar i llavors quan se recuperen els tornen a soltar. Passen al cel. I no els ho passa res. Que és del limbo no passen al cel. Sí, i no els ho passa res, que és l'important, no? Aquesta mena de setmanes de la ciència, per què es fan? Per què s'organitzen? Quin és el sentit de les mateixes? Divulgar. Jo crec que és un sentit clarament divulgatiu, és a dir, que pensem que la gent a vegades veu la ciència com una cosa molt llunyana, molt específica, molt de gent que està molt ficada al seu món, no? I el que es tracta és d'ensenyar a la gent que la ciència és una cosa molt més terrenal, molt més a prop d'ella, que la tenim al voltant nostre cada dia, tant a nivell de física com de química, com en el cas de les activitats que realitzem nosaltres, que són del medi natural. És a dir, ensenyem els peixos, quins peixos viuen al riu, què significa una espècie introduïda, què és una espècie invasora, com dius tu, és bona o dolent tenir aquestes espècies invasores? Produeixen algun efecte? Alguns sí, altres no, més greu o menys greu. Com estudien els peixos? Fem pesca elèctrica, anem a ensenyar a la gent el que és la pesca elèctrica. I fem un taller que la gent anirà a embarcar i veurà com se pesquen els peixos en pesca elèctrica i que la gent vegi la ciència molt més a prop. Jo crec que és l'objectiu de les activitats que nosaltres fem, però jo crec que és l'objectiu de totes les activitats, que són moltíssimes, que es fan dins de la Setmana de la Ciència a Catalunya. En les darreres dècades s'ha parlat moltes vegades de la contaminació de l'aigua del riu. Com a biòleg, el riu està en millors circumstàncies, com te diria, de l'aigua
una aigua més neta, una aigua més apropiada per a les diferents espècies, ara que fa unes dècades, com ho veus? A veure, jo sempre, la paraula del biòleg, quan te respon una pregunta, sempre és depèn. Això és el que respon un biòleg, perquè depèn de per a què, o per a qui, o per a com ho mirem, no? Si em dius la qualitat de l'aigua... Clar, alguns bitxets avui viuen millor al riu que fa 50 anys, potser perquè... Però altres no. Exacte, això és el que et volia preguntar. Altres no. Altres no, depèn la qualitat de l'aigua. La qualitat de l'aigua, això que no em sortia la paraula. Què entenem per qualitat d'aigua? Que és un altre concepte. Sí. Si em dius la qualitat de l'aigua no del riu Ebre, sinó de tots els rius catalans han millorat en les últimes dècades, diré que sí, evidentment. Hem fet depuradores, l'aigua està molt menys contaminada de lo que estava. Això és evident. Després, el riu Ebre ha estat molt més transparent, per això afavoreix unes espècies i perjudica unes altres. No sé, el riu Ebre no ha sigut mai transparent com ara, però el que dius, parlem en general de la qualitat de l'aigua, la qualitat de l'aigua ha millorat a tot arreu. La saboga, que és un peix que veurem en aquestes jornades i que parlarem d'ella, és una mena de sardina molt gran que estava al riu pràcticament desapareguda des de fa molts anys. En els últims 20 anys s'ha recuperat i ha tornat a aparèixer al riu Ebre i ha tornat a entrar a ficar els ous al riu Ebre, que és un peix que ve del mar i entra pel riu. Per tant, en aquest sentit, per a aquesta espècie ha notat una millora, si no hagués tornat, això segur. Tu saps molt bé, Pere, que la saboga era un dels peixos del riu que formava part de l'economia de la gent d'aquestes terres, no? Pesqueries i se venia al mercat i hi havia gent que es dedicava només a pescar sabogues. Efectivament, fa uns anys jo sentia dir al meu pare que les sabogues pràcticament havien desaparegut, no? I ara dius que tornen a incrementar-se. Sí, ara se tornen a trobar, ara es tornen a trobar, no potser els números tan grans que tenien fa un temps atràs, però també està molt vinculat són peixos migradors que entren intentant ficar els ous al riu. De les sabogues s'hi traïa el caviar per als pobres? Sí, això dient, els ous secs, no? Els ous, no? El caviar, per dir-ho, no? Era el caviar dels pobres, no? Sí, els ous secs, que recordar que els fumaven, no? I els tenien, se'ls menjaven, sí. No sé, Pere, més coses d'aquesta setmana. Sí, només comentar una cosa important, que això és ha de tindre present la gent. La sortida és limitada, només el taller, perquè per una qüestió d'infraestructura... Per tant, la gent que hi vulgui assistir-hi, en aquests moments encara hi són a temps a poder-se inscriure o com? Fins al... N'hi ha 20 places. O sigui, 20 places i aquí... Sou molt selectius, eh? No, perquè és el tema d'infraestructura, perquè anem en barca. Llavors, en un grup de 3 en la barca, i si ho féssim molta gent, això faria molt llarg, no podria ser. Llavors, hem hagut d'acotar a 20 persones i va per ordre d'inscripció. Vull dir que si algú està interessat pot trucar al museu o enviar un correu al Museu de les Terres de l'Ebre i el que pot passar si està ple ja els direm que no podem acceptar-ho. Fins una altra edició, no? Exactament. Molt bé, Pere, és una cosa interessant. Diem a l'inici de l'entrevista que tan sols fa 10 o 15 anys pràcticament no se'n parlava de tot el que estem ara comentant aquí als micròfons de la ràdio. Per tant, la consciència de la gent, la consciència també dels governants, que de vegades cal dir-ho, no? La introducció de la classe política en què es puguen estudiar coses, en què es puguen defensar, diguéssim, formes de vida, en aquest cas els peixos del riu, ha canviat una mica, perquè suposo que aquesta entrevista que ara estem fent fa 20 anys enrere no l'estaríem fent, no? Bueno, 20 anys ja va començar una mica el canvi. Va començar, però en inicis molt primitius, eh? Bueno, depèn de grups. Una mica també el que ha passat en els últims anys és que s'ha vist que... Podíem dir que eren en circuits minoritaris. No, en grups determinats. Els ocells estudiaven molt, hi ha tres mamífers, hi ha tres grups, però ara, per exemple, últimament s'està tendint més allà a veure el medi natural com un concepte global i que s'estudia una mica tota la part de l'ecosistema, plantes, animals, tots els grups, perquè tot és coneixement i s'entén que tu no pots protegir una cosa si no la coneixes i si no coneixes com funciona. Pere, abans comentàvem el nombre aproximat d'espècies de peixos que puguen haver-hi al riu Ebre. No hem dit la quantitat, però sí m'agradaria saber, Pere, quines són les espècies, més importants o per lo menys, més propis d'aquest riu Ebre. Bueno, jo crec que... la saboga, digues abans. Les espècies autòctones, per exemple, serien la saboga, la madrilla, el barb, que són espècies que cada cop estan una mica més rarificades, el barb,
evidentment l'anguila, per suposat, això no la podem oblidar, i després la llampresa, que està pràcticament, se considera extingida, i un recordatori per a l'Esturió, que com tu ja saps, abans se pescava al riu i ara fa molts anys. Exquisit, no? Tant l'Esturió com la llampresa eren considerats menjar de reis i estava prohibit per la gent del poble. És a dir, que estava reservada per als bons paladars, no? Només per al rei, i si no podies tindre molts de problemes. És allò que en diem per a paladars una mica educats, no? D'alta cuna. Sí, no es podia pescar lliurement aquests peixos. Pere, si vols aprofitar els micròfons de la ràdio municipal per divulgar alguna més de les activitats del Museu de l'Ebre? Comentar això. Ubicat a Amposta? Sí, ara tenim l'exposició temporal del Pont Penjant i quan és una ciutat, jo crec que és una exposició molt reclamada, no només per la gent d'Amposta, sinó gent de totes les Terres de l'Ebre que vulguin a veure també com un monument pot arribar a arraigar tant en una població. I a més és que és un monument característic, que té una fisonomia, vull dir, molt peculiar i elegant, bonica, no? Sí, i després tenim diferents cursos. Atemporal. Sí, això sí. Sí, perquè no passa de moda, una mica entre comilles. És allò, no? Sí, no passa de moda aquest pont. I després tenim una sèrie d'activitats de cursos i tallers també. Jo més que dir-les jo totes, que són bastantes, diria que recomano a tothom que visiti la web del museu, però sobretot si volen estar al dia dels actes del museu, que vagin al Facebook, que es facin seguidors del Facebook del Museu de les Terres de l'Ebre o del nostre Twitter, que allí fiquem totes les activitats al dia i allí veuran el venter d'activitats que realitzem i si alguna us interessa sabran exactament quan se fa i com s'ha de procedir. Molt bé, Pere Luque, biòleg del Museu de les Terres de l'Ebre, si vols afegir alguna cosa en aquesta entrevista, que més que una entrevista és una xerrada, ja veus que no tenim un qüestionari de preguntes preparades, sinó que mos agrada saber coses dels nostres convidats, si vols afegir alguna cosa més. No, només recomanar a tothom això, que vulgui saber quins peixos tenim al riu i conèixer els peixos que han vingut, els que estan, i una mica... Els nouvinguts també podríem dir, ja que no únicament mos ha arribat en diferents races de sers humans, sinó que també en els darrers anys la incrementació... És un fruit també de la globalització del món. Exacte, no? És així mateix. I després, això que sobretot que vulgui saber com treballen els investigadors, per exemple, d'entitats tan importants com l'IRTA o el Parc Natural de l'Ebre, com treballen, com estudien els peixos que vinguen aquest cap de setmana i que jo crec que s'ho passaran bé. Molt bé, del 13 al 22 de novembre se celebra la 20a Setmana de la Ciència a Catalunya, una iniciativa coordinada per la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació en la que es programen un ampli ventall d'activitats de divulgació científica arreu del nostre territori, com a jornades de portes obertes, exposicions, xerrades, jocs i tallers científics. En aquesta ocasió, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, el Museu de les Terres de l'Ebre i el Parc Natural del Delta de l'Ebre participen en dues activitats divulgatives adreçades per a tot tipus de públic amb l'objectiu de donar a conèixer els peixos del tram baix del riu Ebre, les amenaces que estan sotmesos i alguns dels mètodes de captura que s'empren en el seu estudi. Avui el nostre entrevistat ha estat Pere Luque, biòleg del Museu Terres de l'Ebre. Òmnium. Tertúlia. Tenim als estudis de la ràdio Pere Luque, biòleg del Museu de les Terres de l'Ebre. Si et sembla, podríem parlar de les jornades micològiques, no? Abans parlàvem dels peixets i ara parlem d'una altra mena de... De bolets. Exacte. No, és que no sabia com dir-li, els bolets és la paraula més adequada, no? Jo crec que és la més popular. Exacte, perquè lo dels rovellons és una espècie concreta? Bueno, aquí n'hi diem rovelló a tot, una mica, però en general es podem parlar de bolets i els rovellons serien a nivell de tècnic serien només dues espècies, un grup d'espècies diferents, però bàsicament és dues espècies que tothom menja. Per cert, Pere, que fins avui no ha estat una collita, podríem dir, bona aquest any, no? No, però les pluges últimes sembla que la cosa ha començat a reactivar-se. O sigui que ja fa olor que en surtiguen? Sí, ja van sortint, el que passa és que ara depenem del temps, també depèn de que, sobretot, no faci vent, que és l'enemic número 1, que no faci vent i que s'aguanten les temperatures i aniran sortint.
Per tant, per a que surtin bolets, per a que surten rovellons, quina temperatura és l'adequada? 15 graus, 20? Com dic, depèn, depèn de l'espècie, però en general necessiten, els bolets necessiten humitat i necessiten una bona temperatura, ni molta calor ni molt de fred, és allò, molt general, és el que els agrada. Per exemple, hi ha espècies com el cep, que els agrada la calor, i hi ha altres espècies com la moreneta o el fredolic, que li diuen a la resta de Catalunya, que ja ho diu fredolic la paraula, els agrada el fred. Per cert, Catalunya, Pere, és un país extraordinàriament aficionat als bolets, no? Sí, és un país boletari, sempre ho ha sigut. Inclús tenim un programa de televisió i algun programa de ràdio específicament dedicat als rovellons. El tema dels bolets, sí, sí. Parlem una mica d'aquestes jornades dels bolets. Les jornades també és una d'aquestes activitats que parlàvem abans, que des del Museu de les Terres de l'Ebre, conjuntament amb l'Associació Micològica de les Terres de l'Ebre, Bitxac, fa anys hem arribat a la 11a edició. El bitxac no és un bolet, és un moixonet? El bitxac és un bolet que li diuen aquí el camaperdiu. És que clar, jo sempre havia sentit dir al iaio bitxac a un sí, també és un moixonet. Sí, però és un bolet, vaig bé, no? Sí, però és un bolet també molt típic d'aquí de les Terres de l'Ebre, que és el que l'associació vam agafar com a símbol, que també li diuen cama de perdiu, també. I ja hem fet l'11a edició aquest any s'ha fet a la Sénia amb la col·laboració de l'Ajuntament de la Sénia també, i bueno, vam fer una mostra micològica, que tots els anys vam reunir crec unes 140 espècies diferents damunt la taula, i després una sortida el diumenge, que van ser una trentena de persones que van vindre no només a buscar rovellons, sinó a intentar conèixer espècies diferents i aprendre una mica més dels nostres bolets. Clar, perquè els consumidors pràcticament solem... Jo no sóc un gran aficionat, però si alguna vegada he anat a buscar rovellons, només agafo aquells que conec, no? És que n'hi ha moltes espècies. Però és que això s'ha de fer sempre. Només s'ha d'agafar el que coneixes, perquè si no pots tenir el perill d'equivocar-te, i si t'equivoques en els bolets pot ser un tema perillós. Abans parlàvem d'espècies del riu, als ports d'aquí. Hi ha moltes espècies de rovellons, de bolets? De bolets, sí. Jo crec que hi haurà, comptant al voltant d'unes 300-400 espècies segurament de bolets i fongs, que pensem també que els bolets no són només el típic bolet, sinó hi ha molts grups, però uns 300-400 espècies segur que hi ha. Quina és la prova que ha de fer la persona que busca bolets per a saber si és comestible? Sobretot anar a algú que conegui el bolet, anar a algú que sàpiga que aquell bolet se menja i aprendre al voltant, al costat d'algú. Jo crec que és la millor manera d'aprendre. I sobretot la prova que no ha de fer és menjar-se'l, perquè no t'has de menjar mai res que no... És a dir, que tastar-lo res. Bueno, depèn del bolet, però en general les espècies que no saps com són no les has de menjar mai perquè pots tenir un problema important. Pere, tu saps que abans els reis i els cèsars feien tastar els seus criats abans de tastar-los ells, però hi ha un cèlebre Cèsar que va morir dels bolets. Sí, li van colar... Li van colar, no? Lo van enganyar en la amanita cesària, que és un dels bolets més exquisits que hi ha, amb l'amanita faloides, que és un dels més mortals que hi ha, i que aquí a les Terres de l'Ebre també el tenim. Què tal van anar aquestes jornades a la Sénia? Bé, jo crec que bé, van anar... Participació? Sí, van anar una participació important de gent, i et dic que l'excursió van ser un grup de gent d'uns 30 persones, en el qual jo crec que la gent va sortir molt contenta i realment s'ha obert una mostra interessant d'espècies, i la gent, jo crec que la gent va copsar l'objectiu d'aquestes jornades que des de fa molts anys que fem, que només és un, que és ensenyar a la gent que a les Terres de l'Ebre tenim molts més bolets que rovellons, hi ha moltes més coses. Els ports és un dels indrets de Catalunya, podríem dir, més bons per poder-se desenvolupar aquesta mena? De rovellons o de bolets? Els ports el que té és que jo crec que tenen bastanta varietat de bolets, però no són boscos molt productius en comparació en altres zones. Els Pirineus, per exemple, no? Hi ha zones del Pirineu, per exemple, una zona molt propera aquí, que tothom va buscar... Falta d'humitat, potser, de vegades? No, simplement és el medi en si mateix, la terra. A veure, quan és un any bon hi surten molts, també. T'ha de dir que de rovellons als ports n'hi en surten molts, i de morenetes moltes, i camagrocs també. Però, per exemple, si tu vas a Cantavieja, a Mascoreu, la zona del Maestrat, allí surten més quantitat, no? Però és un bon lloc, sí. Pere, per tant, tenim saó estos dies, ha plogut força litres aquí als ports. Si el temps ens acompanya, tenim elecció de que hi haurà bolets? Hi haurà alguns bolets, per exemple, jo crec que morenetes, ningú, si vas, ne trobaràs segur.
I rovellons del que solem dir nevers? També ne pots Podrien trobar, sortir? ne pots trobar també segurament. Sí. Perquè els rovellons surten pràcticament durant tot l'any, no? En diferents èpoques. Però té una predilecció especial, depèn, per exemple, aquí a la nostra zona acostumen a sortir a partir de l'octubre, novembre. Sí. Molt bé, Pere Luque, vols afegir alguna cosa més? No, només, si sembla bé, recordem una mica les activitats que farem a la... Molt ràpidament? Sí, molt ràpidament, a l'activitat de conèixer un riu ple de peixes, coneixem els peixos del riu Ebre. Recordem que la conferència oberta a tothom, el divendres a les 7:30, una conferència que es diu Un riu en perill, espècies invasores a l'Ebre, i després el taller limitat a 20 places, que si algú s'ho vol apuntar, que ho faci ràpid perquè el període d'inscripció i les places ja estan bastant cobertes, que es fa el taller per conèixer els peixos del riu Ebre en la demostració de captura de pesca elèctrica el dissabte al matí de 10 a 2. Per a nosaltres, Pere, ha estat un autèntic plaer sentir-te. T'ho has passat bé a la ràdio? Sí, molt bé. Gràcies i fins la propera. Igualment. I a tots vostès, gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.